per multiplicar. Bé, doncs aquest és el programa que vam fer l'altre dia a classe, que seria per multiplicar fraccions. Fixeu-vos que aquí el que hem posat que és hem arrossegat un table arrangement i li hem dit que tingui 3 columnes i 2 files. D'acord? Llavors, després hem agafat textbox i les hem anat col·locant aquí dins fins a omplir les 2 files i per cada fila 3 columnes. A aquest primer textbox li hem dit A. A sota, el de sota, li hem dit B. A aquest li hem dit C i a aquest li hem dit D. Llavors, quan li diem multiplicar, el que hem de fer és multiplicar aquest, és a dir, l'A, per aquest, és a dir, per el C. Aquí ens hauria de sortir A per C. I aquest, que és el B, es multiplicarà per el D. B per D, que quedarà aquí. Si voleu, el que podem fer és, com que aquí posa que us vaig dir les propietats aquestes que apareix per defecte, hint or text plus 1, això li posarem aquí un 0, perquè aparegui per defecte un 0. Aquí també un 0, en totes posarem un 0. I en aquesta també posarem un 0. Vale. I aquí igualment un 0 i aquí igualment un 0. Molt bé. Llavors, aquí hem posat un botó de multiplicar. Fixeu-vos que el multiplicar està dins de l'escreen i llavors a l'escreen el que li hem dit és que faci un alineament horitzontal de centrat perquè aparegui el multiplicar aquí. Si el fessis, per exemple, left, se n'aniria allà. Llavors el posarem així, centrat. Fins i tot podríem centrar-ho tot per posar-ho en el mig si volem, això, perquè aneu trastejant aquestes propietats. I ara el que faria seria anar-se'n a blocs. I en blocs el que hauríem de programar és el botó de multiplicar. Llavors anem a blocs i fixeu-vos, aquí tenim els elements que hem estat inserint allà i el botó multiplicar, quan cliquem sobre ell apareix això de B multiplicar, que és el nom que li han donat, clic. Vale, doncs és això d'aquí. Què hem de fer? Doncs el que us he dit, multiplicar A per C i deixar-ho en RA, el resultat de A, i B per D i deixar-ho en el resultat de B. Això de multiplicar és agafar els mòduls que tenim aquí en Math. Seria aquest. Vale? Llavors col·locaries aquest aquí, després te n'aniries a A, i en A hauries d'agafar el seu text, agafa qualsevol, i després aquí desplegues i agafes text, que és el seu valor. Vale? I llavors el col·loques aquí. I si vols, fins i tot aquest bloc d'aquí dins el pots duplicar. I en compte de A, agafar, en aquest cas, C. Estic fent el mateix que hi ha aquí, I pam, ja tindries A per C. I això ho hauríem de deixar en RA. Per què ho hem de deixar un set? Per què ho hem de deixar en RA? Doncs perquè RA és aquest valor d'aquí, el de dalt, RA. Vale? I aquest és RB. Molt bé, si ho fem, a veure si funciona. Si ho fem, en principi aquí tenim la pantalla. Si jo aquí ara agafo i dic, bueno, pues mira, vaig a multiplicar la fracció 5 sobre 7 multiplicada per 6 sobre 3. I dona multiplicar 5 per 6 són 30, 7 per 3, 21. Això ens donaria la multiplicació. D'acord? Vale, doncs ja tenim el de multiplicar.